A la pàgina web del Coromines podeu obtindre tota la informació dels cicles de formació professional que se fan al centre. L'adreça del web és www.iejoncoromines.org i a l'esquerra teniu una sèrie de seccions que si vos desplaceu per a baix, una d'elles és la dels estudis que se fan i clicant aquí accedim als de formació professional. Teniu informació de conselleria pel que fa als cicles i de la web del centre. I més avall teniu l'oferta de formació professional organitzada en famílies, que tenim dos, la d'administració i gestió i la d'informàtica i comunicacions, i per cada família tenim dos cicles, un de grau mitjà i un de grau superior, a banda del programa de formació professional bàsica, informàtica d'oficina, que pertany a la família d'informàtica. Dalt de tot teniu el nom del cicle i baix el torn i una petita descripció de quines són les tasques. Igual com així. Entonces, per exemple, de torns estan el diürn, que van des de les 8:10 fins a les 14:20, i el vespertí des de les 16:10 a les 22. La característica de que el cicle de sistemes microinformàtics i xarxes tenim torn de matí i de vesprada. Tots els cicles, tots que se fan al centre, tenen una durada de 2 anys. Clicant en l'enllaç que teniu com a capçalera de cada un dels cicles, accediu a la informació d'aquest cicle. Teniu aquí el cicle formatiu de gestió administrativa, que és de la família professional d'administració i gestió. I així teniu el Real Decret del títol, els currículums de la Comunitat Valenciana i tota la informació pel que fa al cicle. Quines ocupacions se poden exercir, les assignatures de primer i de segon curs, així com les formes d'accedir a través d'accés directe o a través de prova, la titulació i titulacions equivalents. La informació d'admissió també la podeu trobar tota al web del Coromines. Recordem l'adreça www.iejoncoromines.org i la teniu així en este requadre verd així de la dreta en l'encapçalament d'admissió 2021. Teniu el calendari amb les dates de presentació de sol·licitud, duplicats, baremació, llistes, reclamacions i per fi la matrícula. També teniu informació d'admissió ordenada per data de publicació en totes les qüestions que se van publicant al respecte. La inscripció dels cicles de formació professional és sempre telemàtica i s'activaran aquests enllaços quan Conselleria els activi perquè poguéssiu fer la inscripció des d'esta opció. Ja s'han publicat les ordres que regulen la prova d'accés a cicles, per tant, si accediu així, obtindreu tota la informació pel que fa a la prova d'accés. Així teniu la corresponent a este any. També tenim informació sobre l'oferta a la comarca de formació professional. En aquest cas és un tríptic de la fira de l'any passat, que va ser l'última presencial. Aquest any la fira ha sigut virtual. En aquest quadre anirem actualitzant tota la informació. Cal que estiguéssiu atents a tot el que va apareixent en aquesta finestreta. Per fi, com podeu contactar amb els centres si en tota aquesta informació no heu tingut prou? Anem desplaçant-nos cap a baix i ens fixarem a la dreta que posi contacteu amb el centre i les dades de contacte. Així tenim l'adreça, telèfon, fax i un e-mail.